Què? Com porteu el tema dels xiquets? Perquè, clar, si això vos agarra que teniu la sort de tenir una casa gran o amb un terreny o un campet, els xiquets encara ixen i corren i es desgasten. Però si esteu a un pis com la majoria de la gent, això és com estar atrapat dormint amb el teu pitjor enemic. I els valencians no ho podem evitar, de veritat. És que és música... Yasmin. Ai! Papá, sos legal? Quines preguntes tenen els xiquets? I ara ve el que a mi em fa més gràcia, perquè amb uns xiquets amb aquest estat d'ànim se suposa que els pares hem de fer l'escola online. El cotxe... Bueno, ho arreglarem. Dilluns, rutines i lectura de 9:30 a 10:15, que dius, va, que llisquen una miqueta. De 10:15 a 11, matemàtiques i numeració, que ahir jo el que estic ficant-los bàsicament és cara a la tele a contar els infectats per comunitats autònomes. A veure, si n'hi ha 3.000 infectats i 208 han rebut l'alta, quina és la diferència? Després de 11 a 12 m'han posat pati. Pati? De 12:45 a 1:30, anglès. Anglès? Però quin anglès vaig a donar-lo jo? Jo al final he substituït l'anglès per una altra llengua optativa. Els he donat portuguès. Modo de utilización deitar a dulce desejada. L'escola online, per favor, però anem a veure. Si esteu anant a treballar, quan aneu a donar-los les classes? Si esteu teletreballant a casa, quan aneu a donar-los les classes? I si t'has quedat sense faena, que esteu sense currar, vull dir, amb quines ganes vas a donar-los les classes? Per favor, prenguem consciència d'esta farsa que és això de l'escola online. No se poden seguir les classes amb normalitat estiguent a casa. A ningú que li passi. El que pots fer és anar improvisant i anar trampejant. Bé, i per descomptat, una cosa que s'ha de fer sí, és eixir a les 8, animar, aplaudir a tot el món. Bravo! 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 Ara tenim un veí que posa música. Ara agarra la llinterna. Dic una llinterna que tenia jo per casa que no sabien que era tan potent. Veieu això llum? Això és una llinterna que tenim en casa que fa una llum que és massa, però acabarem tornant-nos locos. Allà està. El major que pensa que està de gogo en Pachá Ibiza, són les 8:15 i encara estem netejant. El menú també allí està. No estem bé, això del coronavirus acabarà desbaratant-nos a tots. Bé, amics, molta força a tots, Ens veiem demà.